les persones, l'amor. Tot comença amb paraules dolces, mirades, somriures, passió, carícies, petons suaus. La seva pell es torna addictiva. Tot sembla que és perfecte. Passejo sense hora, olors noves. T'enamores dels seus gestos, de les seves manies. A poc vas maquillant els seus defectes, fins que els anules totalment. Deixes de fixar-te en tots aquells detalls molestos que impedeixen que estiguis còmode amb ell i que et permetin ser més feliç. Però et va consumint les seves prohibicions, les seves decisions. Deixeu de ser un tu i jo per ser un nosaltres, però a poc passeu a ser un. Arriba el moment que digues completament a una persona, a aquella persona. I arriba un punt mort, en el qual intentes de tot cor reviure la flama que va fer que comencés aquesta història. I ho intenteu una i una altra vegada. Sembla que arriba la calma només per un moment. Tornes a sentir que és tot com abans. T'encanta el seu somriure, que es preocupa per tu, que és atent, dolç. Però aquesta calma només dura un moment. De cop, tornes a odiar tots els seus somriures, estúpids, els seus ulls embogits i les seves mans dures. Crida i ja no et fa mal. Fa temps que ha deixat de fer mal. El teu cos i la teva ànima s'han acostumat a aquesta rutina. I a l'arribar a casa tot canvia. Les pressions, les presses, silencis incòmodes, bronques interminables, on només discuteix ella. T'oprimeix. Espases, ganivets, rascades, cops de puny, no fan més mal que les paraules. Aquelles paraules que el primer dia que vas pronunciar vas prometre que mai més diries. Però un dia rere l'altre, així durant dies, inclús mesos, es va convertir en una rutina, ofegada. Tu no ets tu, i ella no és ella. Has deixat de ser feliç. Et fa cada cop més mal. T'odies. Comences a desconfiar de tu i acabes pensant que potser té raó i no serveixes per res. I és el que passa quan estimes a una persona. Pots confiar en tot el que et diu o triar quines són les coses que et defineixen realment. I ara és quan tot depèn de tu. No arribaràs mai a ser res. Dolor, abús, impotència,
Has deixat de ser feliç. Has deixat de llevar-te pel matí i desitjar que et toqués el sol a la cara. Ara el simple reflexe dels rajos del sol et molesten. La simple llum del bany et molesta. Fan que sentis vergonya de qui ets. I és que diuen que cada persona és un món fals, un món sensible, un món gris. I et tanques en el teu món més intern. Et desfas de tot el mal que t'ha causat. Intentes trobar la poca força que pensaves que ja no tenies. Has de començar de nou. Tota la fragilitat que has patit. Trobar la fluïdesa que et porti de nou a la calma. Els murats es poden borrar, amb el temps. Tot el que era gris torna a tenir colors vius. I és que t'has de desfer del nus que va fer que estiguessis lligada a les seves mans, que t'oprimien, i optes per borrar el capítol o arrencar les pàgines, perquè la història continuï. Perquè algú va decidir posar-li un final a cada història. O a quasi totes.